Benvinguts al videoblog Esgarrinxades utòpiques. Avui parlarem de Màxima discreció, del Vicent Sans Arnau, publicat per Edicions Saldonar. En Ramon Borrull és l'ànima d'aquesta novel·la detectivesca, d'aventura, intriga, mort i molts diners en joc, el personatge protagonista del qual omple de contingut la història i la dota d'una força brutal. En Ramon Borrull és un exlegionari que a l'etapa de la postguerra sobreviu entre falangistes, guàrdia civil, maquis i dones que li fan perdre el cap amb un únic objectiu, l'enriquiment personal. És un personatge amb costums poc ortodoxos, poc avesat a passar comptes amb ningú i d'una llibertat que el fa enormement atractiu al lector. En Vicent Sans ha introduït en aquesta novel·la un personatge que pot tenir molt de recorregut. La força del personatge principal ens fa pensar que això es pot convertir en una mena de saga, perquè en acabar la novel·la et quedes amb ganes de més. Vols viure més aventures d'aquest personatge fascinant, ple de contradiccions i alhora d'una profunditat absoluta. La prosa que l'autor de Màxima discreció utilitza també és marcadament pròpia. En Vicent Sans fa servir una prosa clara, directa, que enganxa el lector des del primer moment. Això, sumat a una trama trepidant i marcadament d'acció, fa que Màxima discreció sigui una obra imprescindible pels amants de les novel·les de detectius o d'aventures.